Cada any es venen 1.500 milions de telèfons intel·ligents al món. A més, a Catalunya canviem de mòbil cada 2 anys aproximadament. El consum i ús de mòbils és cada cop més ràpid i està més estès. Però sabries dir d'on venen? En quines condicions s'han fabricat? Què passa quan els llancem? En definitiva, saps què hi ha al darrere del teu mòbil? Primer de tot anem a l'origen, l'extracció de la matèria primera. Per tal de fabricar telèfons mòbils o ordinadors, es fan servir nombrosos metalls com el cobalt o el tàntal, que s'extreu del coltan. El 80% de les reserves mundials de coltan es troben a la República Democràtica del Congo, un país situat al centre del continent africà. El control del coltan és una de les causes principals d'un conflicte armat en aquest país que ha costat la vida a 5 milions de persones des de 1998. A més, les persones que treballen a les mines de coltan del Congo posen en risc la seva vida. De vegades es produeixen esfondraments, queden atrapades i moren. Si seguim el rastre, darrere de la cadena de producció del nostre mòbil, aquest ens portarà segurament a la Xina. En aquest país, com en d'altres del sud-est asiàtic, les marques de mòbils com Apple o Samsung contracten empreses perquè fabriquin els aparells a un cost més baix. L'elevada demanda i la forta pressió que exerceixen les grans marques fa que les condicions de treball siguin molt dures. Els i les treballadores poden arribar a treballar 84 hores setmanals i fer torns de fins a 12 hores al dia. Aquestes condicions laborals afecten greument la salut mental del personal. A més, la seva salut també està en risc. Per fabricar un mòbil s'utilitzen productes molt tòxics com ara el benzè i l'enhexà, i també metalls pesants. Per l'exposició a aquests productes es poden patir càncers, danys al sistema nerviós, malformacions de fetus i avortaments espontanis. Totes aquestes condicions són difícils de millorar en un sector en què la llibertat sindical i d'associació està en qüestió. En la indústria electrònica es produeixen pràctiques de coacció, intimidació i acomiadaments il·legals a les persones que intenten organitzar-se. Després de ser fabricat, el mòbil recorre milers de quilòmetres fins a arribar a les nostres botigues. Però per què comprem tants mòbils i els canviem cada poc temps? Això té a veure amb diversos factors. Un és l'obsolescència programada, que fa que els productes estiguin fabricats de manera que la seva vida útil sigui curta i ajustada al temps de garantia del producte. També la publicitat fa que desitgem el nou mòbil del mercat, encara que no el necessitem. Afegim petites prestacions o millores de programari per propiciar que agafem la millor versió. Finalment, què passa amb els mòbils quan ja no els fem servir? El ritme de consum de mòbils fa que cada any es produeixin 50 milions de tones de residus electrònics, que contenen metalls pesants com el mercuri i el plom, molt perjudicials per a la salut i pel medi ambient. A més, els principals països consumidors de productes nous enviem allò que ja no ens serveix en forma de regal i solidaritat als països empobrits. Sovint enviem materials que no es poden reparar o reutilitzar i, per tant, els convertim en abocadors d'escombraries electròniques. Ser conscients de les injustícies a la indústria electrònica és el primer pas cap a una societat més justa. Ara que has vist què hi ha al darrere del teu mòbil, què és el que pots fer tu?